Ibáñez, de la palabra la ilustre diputada. Y tornem a la falta de rigor quan el senyor Ibáñez presenta un document de mitat del 2015 i diu, oi, és que esta és la dada, i no diu que el fla extraordinari del 14 que se cobra en desembre del 2015 s'inclou després. I per això torne a dir que el 40% d'aquest deute nominal el va produir el Partit Popular. És del 14 cap enrere. Ja està, ja, ara ja no me mira, senyor Ibáñez, no troba ningú paper que ho diga, això. No ho troba, no ho troba, no ho troba. El fla extraordinari se computa després de les dades que vostè té, el fla extraordinari del 14, i no el té ahir. Per què això no ho diu? Per què això no ho diu? Per què això no ho diu i gasta una dada que sap que no és la real? És que això no pot convertir-se, ja li ho he dit, en una sessió de Barrio Sésamo. Oiga, que ja aquí volem mirar a la lluna i no mirar-los el dit. No mirar-los a vostès el dit en el melic, a més, que normalment en deixen al dit al melic, al seu melic. Mire, el tema d'educació, sincerament, me dol profundament. Sí, me dol profundament perquè jo crec que com molts dels que seran així, hi ha municipis, el meu, que té barracons i que estan en aquest pla edificant, me dol profundament. Perquè uno podria pensar que els barracons s'han generat per generació espontània, i que els xiquets estan ahí dintre i porten dècades estudiant en barracons perquè este govern ha decidit que siga així. I no els governs que no van executar aquestes obres, que van demanar diners a Europa, al Banc Europeu d'Inversions, que els van donar 400 milions d'euros al Banc Europeu d'Inversions, i que no van utilitzar aquests 400 milions d'euros per a construir els col·les. I que arriba el Banc Europeu d'Inversions i diu, senyores chorizos, devuelvan el dinero. Eh? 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 Senyores chorizos, Blasco i companyia. Senyores, devuelvan el dinero. Veritat? On estan aquests 400 milions d'euros? On estan? El llistat d'obres que posaven eren nominals, estaven en els municipis, els col·les que s'havien de fer, que el Banc Europeu d'Inversions va donar els 400 milions d'euros, per què no els va fer el Partit Popular, que va ser qui va rebre els diners? Per què no els va fer? Eh? Vull dir, un poquet de per favor, perquè, clar, qualsevol podria dir que uno agafa el que falta, que és el que he dit abans, de dependència. El Partit Popular agafa la gent que falta per reconèixer i no diu la gent que ens ha incorporat i que vostès la tenien en l'oblit. Doncs en educació passa el mateix. El Partit Popular gasta els col·legis que falten per fer on hi ha barracons que van posar vostès i no diu que hi ha 4.000 xiquets i xiquetes que han eixit de barracons i ja estan en aules dignes per les construccions que ha fet aquest col·legi. O els 6.000 professors que s'han incorporat, que s'han contratat per part de Conselleria per a incorporar-se perquè és important el continente, però també el contenido, i tindre professors que donen educació pública de qualitat als nostres xiquets i xiquetes és important. Vostès els tiraran al carrer. I aquests 6.000 professors no són robots, no són robots, i estan en les aules. Igual que la xarxa llibres, vostès encara no han entès què és la xarxa llibres. Escolta, la xarxa llibres no és pagar-li tots els anys als xiquets tots els llibres, és generar una xarxa en els llibres que passe de mà en mà, i per això cada any se necessita menys diners, perquè és una xarxa, una red, una xarxa, i per tant cada vegada se necessiten menys diners, perquè si no se trenca la filosofia, i li he de dir que la comunitat educativa i els xiquets i xiquetes estan participant d'una manera exemplar de la xarxa llibres. Escolte, i tampoc són robots els joves que han entrat a treballar als ajuntaments, milers de joves en el Pla de Valents Joves, o els majors que no tenien perspectiva i que estaven ja en una situació molt complicada, que han treballat gràcies a la Valem Experiència, tampoc són robots, són inversions socials, són diners invertits en persones i no diners invertits en ruïna i en corrupció. I clar que sí, que falta molt per fer, clar que sí. Per això aquests pressupostos, com s'ha dit, i repetirem, són els últims d'aquesta legislatura, però no els últims del govern del Botànic. Seran els primers pressupostos del futur govern del Botànic a partir del 2019. Gràcies.